pel·lícula de La Duda de Darwin, que va ser estrenada a Anglaterra amb el títol de Creation, penso que un títol més adient pel que és el contingut del film. Hem de dir que no pretén ser una biografia que reculli tota la vida de Darwin. Això hagués estat fer una sèrie de pel·lícules, no només una trilogia, sinó ja parlaríem de moltíssimes, en plan Harry Potter, moltíssimes pel·lícules, però s'ha de dir que es centra en un episodi molt concret de la vida de Darwin. Un episodi que l'hem de situar cronològicament en el moment en què Darwin ja ha tornat del seu gran viatge del Beagle. El viatge del Beagle van ser 5 anys de circumnavegació del planeta, i després d'aquest viatge Darwin el que fa és el treball que ha de fer, o que fan molts científics, que és recompilar totes les seves dades, meditar sobre elles i publicar-les. El que passa és que Darwin no era un científic com els d'avui dia, que han d'esperar que els hi arribi una beca o un projecte o tenir un sou com a investigador, com a professor, sinó que Darwin tenia prou diners a nivell familiar i es va poder retirar en una casa que els que l'hem visitada és per nosaltres com un santuari, com una mena de meca, que és Dunn House. I en aquesta casa Dunn House, que és on ja es situa la pel·lícula, ell va viure amb la seva muller i els seus primers fills, després vindrien altres criatures, i en aquesta casa és on Darwin, a Dunn House, comença a meditar, a sospitar i a tenir les seves primeres pors sobre el que seria la seva gran teoria, la teoria de l'evolució, segons la selecció natural, que és una teoria que no només va canviar la història de la ciència, sinó que també va canviar la història de la humanitat. Bé, si parlem d'una teoria que va revolucionar el món de la ciència, però també el món social, el món religiós, el món polític, de dir que abans de la publicació això va comportar tota una sèrie de malsons, de neguits a Darwin, que el van marcar moltíssim. Aleshores, això és el motiu central de la pel·lícula, el moment en què Darwin és arribant a la conclusió ferma que existeix una evolució de les espècies, que les espècies no són allò immutable que ens havia plantejat la Bíblia en el Gènesi, on a la pel·lícula veurem moltes parts dedicades a això, amb la figura podríem dir, del pastor anglicà de la població de Down, sinó que Darwin ja és pensant en que existeix una evolució de les espècies i les pors que això li desperta, junt amb el paper, que és una de les peces claus de la pel·lícula, que és el paper de la relació de Darwin amb la seva filla Annie. La seva filla Annie va ser una gran pèrdua pel nostre protagonista, per en Charles Darwin, va morir, i realment Darwin, quan era sospitant que totes aquelles idees sobre l'evolució realment eren certes, que realment la vida canviava, la vida evolucionava, arriba la mort de la seva filla. I al moment de morir la seva filla, Darwin entra en conflicte amb la divinitat, entra en conflicte amb les seves idees religioses. Penseu que Darwin no era un biòleg de formació, sinó Darwin era teòleg, s'havia format a Cambridge com a teòleg, i havia estat un dels grans defensors de la teologia natural, que tot el que existia en el planeta tenia una raó, podríem dir, d'un ésser diví superior i que havia dissenyat tot. Aleshores, en Darwin, quan mor la seva filla, entra realment en lluita contra aquesta divinitat i quan llegeixes les seves cartes, una mica el que Darwin diu és el següent: si aquesta divinitat és tan bondadosa, si mira només pel bé, perquè s'ha endut a la meva filla. I aleshores, com descobreixes en les seves cartes que no només van ser les seves idees científiques, sinó la pèrdua d'aquesta filla seva, d'aquesta filla que era predilecta, que el fan entrar en guerra contra la religió, contra les seves creences, i adopta el paper d'ateu. És a dir, Darwin es converteix en un personatge atípic de la seva època. Ell era un gentleman britànic, un personatge típic de l'època victoriana, un personatge de l'alta burgesia, i realment es converteix en una persona sense creences religioses. I això va ser clau, malgrat va ser un problema per ell molt gran, va ser un procés molt dolorós, que el veureu a la pel·lícula, el veiem a la pel·lícula constantment, és una cosa realment que fins i tot fa patir, és una pel·lícula molt colpidora,
realment va ser aquests dos esdeveniments els que jo sempre he pensat que van ser els que van abocar Darwin finalment a la publicació de la seva gran teoria. Molts diuen que va ser importantíssim un dels papers que apareix també reflectits en el film, que és l'aparició de la teoria d'en Wallace. Wallace va arribar l'any 1858, un any abans de la publicació de l'Origen de les espècies, a les mateixes conclusions de Darwin, però tot just ho va redactar amb uns fulls mentre era malalt de malària i ho va enviar a Darwin. I Darwin apareix en la pel·lícula al moment en què llegeix aquesta carta i realment és genial perquè Darwin se n'adona que se li han avançat. I això gairebé per ell és com una mena de sortida, de dir, bé, ja no ho tindré que publicar jo, no ho tindré que dir jo, no? I és quan els amics de Darwin, que a la pel·lícula apareixen reflectits en Hooker i en Huxley, i ens faltaria, tot i que apareix esmentat en Lyell, doncs aquests amics són els que l'esperonen finalment a publicar l'Origen de les espècies l'any 1859. Tot i que Darwin, i això és cert, per això la pel·lícula realment és absolutament autèntica en tots els seus sentits, podríem dir que gairebé no està novel·lada gens ni mica, és una pel·lícula biogràfica absoluta i la part més personal, els que hem llegit les cartes de Darwin realment podem dir que és autèntica. Realment Darwin, malgrat tot, va dir que fins que no llegís la seva dona, l'Emma, el manuscrit de l'Origen de les espècies, que ell no ho publicaria, perquè per sobre de tot Darwin estimava la seva família, estimava els seus fills, a la seva dona, i no els hi volia cap mal, entre altres coses perquè Emma, la dona de Darwin, era molt creient, era molt religiosa, i va ser finalment la dona la que també el va impulsar, el va animar, malgrat no era d'acord, el va animar a publicar l'Origen de les espècies. Ella no estava d'acord i ho va manifestar sempre, però per una altra banda entenia, com entenien els amics de Darwin, que aquella teoria havia de veure la llum. El títol de la pel·lícula, La duda de Darwin, el dubte de Darwin, és un títol que a mi m'agrada més a l'original, el de Creation, però podríem dir que és el mateix. I si ens centrem en el dubte de Darwin, hem de dir que efectivament a la pel·lícula apareixen reflectits dos dubtes. Per una banda, el dubte científic, que tots els científics el podem tenir en un moment determinat, de dir això serà així o no serà així. Però bé, el dubte científic té una fàcil resolució, i és perquè existeix el mètode científic. Aleshores, si fas l'experiment, fas els experiments adequats i els resultats són sempre els mateixos, desapareix el dubte. Realment n'estàs segur que això funciona, i és el que li passa a Darwin. A Darwin potser en un inici, quan ell va retornar del viatge, i fins i tot durant el viatge en el Beagle, jo crec que Darwin, sent teòleg, i sent un personatge que pertanyia a les classes, podríem dir, més conservadores, angleses, etc., jo crec que hagués preferit potser que tot quedés igual. Però Darwin tenia un gran defecte que és molt positiu per nosaltres, pels que vivim en el segle XXI i els que hem tingut la sort d'estudiar les teories de Darwin. Darwin tenia el gran defecte que era un personatge molt observador. I si observes, i observes amb una ment oberta, observes amb ganes, amb afany, realment, si tens un discurs científic, arribes realment a veure que la vida canvia, que la vida evoluciona. Molts altres científics ho van tenir al davant i no es van adonar. Darwin és una ment privilegiada perquè és capaç de captar totes aquestes observacions, de resumir-les i de posar-les en solfa amb una teoria que és una teoria genial, que és la teoria de la selecció natural. Aleshores, a la pel·lícula jo penso que el dubte científic de dir això serà així o no serà així ens queda resolt perquè va ser una persona meticulosa, ho veiem cada vegada que es fica en el seu tancat on té tots els coloms i els estan taxidermitzant, els estan bullint per agafar els ossos, doncs ell també anava a l'hivernacle constantment, és a dir, va fer tants experiments que fins i tot té un llibre dedicat a les plantes carnívores on va fer més de 200 experiments per demostrar que una planta carnívora s'alimentava d'insectes. És a dir, que no era un personatge que li diguessin una cosa i se la creia, sinó que l'experimentava ell mateix. Aleshores, jo penso que la pel·lícula, quan arriba la carta d'en Wallace, aquesta carta que arriba d'ultramar, d'un Wallace malalt de malària, i el Wallace ha arribat a les mateixes conclusions que Darwin, però res, en 4 ratlles, mentre Darwin porta més de 20 anys desenvolupant-ho, és la constància que li queda a Darwin
la tranquil·litat de dir, bé, com a mínim jo no estava equivocat, realment altres ho estan veient i fins i tot altres personatges més joves que jo, no? És a dir, els que serien els deixebles són veient el mateix. Aleshores, aquest dubte podríem dir que queda resolt. Fins i tot Darwin era tan modest que quan va publicar L'origen de les espècies, l'única cosa que el preocupava és el fet a nivell científic era dir l'evolució és tan gradual, és tan lenta, que el problema que tindrem és que potser no la podrem demostrar mai a la natura, perquè potser no podrem veure en vida com van canviant els éssers vius. Però fins i tot amb això ara estaria content de saber que sí que existeixen certs ecosistemes, per exemple a les Illes Galápagos, on ell va ser-hi, doncs si s'hagués pogut quedar més temps, s'hagués pogut quedar anys i dècades, hagués vist que els pinsans, els ocells pinsans, aquests ocells que duen el nom de pinsans de Darwin precisament, doncs són evolucionant, que en alguns llacs del Canadà, per exemple, trobem espècies de peixos que són evolucionant, que en els laboratoris, i tots els que hem passat per un laboratori de COU o de BUP o a la Universitat de Biologia, hem fet experiments en la mosca del vinagre, la drosòfila. Doncs ell hagués quedat meravellat de veure que l'evolució sí que es pot veure d'alguna manera in live, en directe. Però l'altre dubte, que és el dubte més preocupant, és el religiós, el de les creences. Per què? Perquè així com he dit que la ciència no té possibilitat de dubte, ho és o no ho és a dir, o és blanc o és negre, no tenim a l'intermig. En el cas de la creença podríem dir que també és un blanc o negre, o ets creient o no ets creient. I jo crec que a la pel·lícula veiem un Darwin que ha arribat a la conclusió de que tot evoluciona, tot canvia, però tenim un Darwin que vol tenir una bona relació amb la seva dona, que sap que és molt creient, vol tenir una bona relació amb els seus fills, que sap que s'estan educant en un establishment britànic absolutament religiós, vol tenir bona relació amb els seus amics, amb els seus veïns. Aleshores, clar, aquí és on comença el dubte, realment de dir, ostres, si jo estic veient que això no funciona així, doncs com respon Darwin davant del dubte personal, interior, no publicant la teoria de l'evolució. I això és cert, per això dic que la pel·lícula és molt certa, perquè Darwin torna del viatge del Beagle l'any 1836 i no publica L'origen de les espècies fins l'any 1859. Molta gent, quan parla o fa biografies ràpides de Darwin, diu, fa el viatge del Beagle, arriba a les Galápagos, eureka, i publica L'origen de les espècies. No, l'home es va estar estudiant, que apareix a la pel·lícula molts anys, els peus de cabrit, que són els percebes, allò que està encara al Nadal, doncs s'està anys i anys estudiant els peus de cabrit, els cirrípeds, les lapes, aquestes bestioles, que no li agradaven gens, però jo sempre he dit que les va estar estudiant molts anys, això li va donar molta informació, però precisament per tenir una excusa per no dedicar-se al que realment tenia que ser la publicació més important, que era L'origen de les espècies. És més, ell tenia un manuscrit fet, un esborrany fet de L'origen de les espècies, que després no ha aparegut mai, és l'únic que no se'ns ha conservat d'ell, potser en algun moment es va cremar o el que fos, i ell l'havia donat a la seva senyora, a la seva muller, dient si algun dia em passa alguna cosa, potser això s'hauria de publicar. Però realment ell tenia una por interior brutal, d'aquí el dubte de Darwin, per la reacció no només de l'establishment britànic, de la religió de l'època i dels polítics de l'època, sinó sobretot també pel que podien dir la seva família. És més, ell va acabar publicant un llibre que és per mi el llibre més genial que té, que és l'autobiografia, que és una autobiografia que ell la va escriure perquè els seus fills i els seus nets sabessin que havia estat la seva vida. I no la va fer mai pensant en que havia de ser publicada. I finalment es va publicar, la van publicar un dels fills d'en Darwin. Aquest fill es va dedicar a censurar totes les parts on Darwin parlava de la religió. Per això Darwin sempre se'ns havia plantejat com un personatge que publica L'origen de les espècies, però que és molt respectuós amb la religió. I no. Realment Darwin va acabar sent un bel·ligerant en contra de les creences, perquè, entre altres coses, la pel·lícula ho reflecteix molt bé i d'una manera, com deia abans, colpidora i dura. Darwin va quedar molt afectat per la mort de la seva filla. I això és una cosa que queda molt ben reflectit amb els diàlegs de la dona i ell, que arriba un moment que la dona li diu ets en guerra contra Déu, com si diguéssim, des que va morir la nostra filla
ets lluitant contra ell. És com si es plantegés la pel·lícula com si fos una mena de venjança, i en cap moment és la genialitat que té la pel·lícula, és això. Darwin no era una persona bel·ligerant, no era una persona rancorosa, i sí que era una persona que tenia ganes d'explicar el que passava a la natura. I bé, jo trobo que no ens heu de perdre aquesta pel·lícula perquè és un dels documents més importants a nivell de cinema. Bueno, al cinema no hi ha altra cosa, hi ha una pel·lícula que es titula Beagle, es va fer fa molts anys, la vaig veure a la Clave i no n'he sabut mai més res d'aquesta pel·lícula, però s'ha de dir que a nivell de ficció resulta realment curiós que no s'hagi tocat més aquest personatge. Quan és un personatge ens donaria molts fruits. És normal que no es parli d'ell perquè és un personatge incòmode. Encara moltes institucions conservadores actuals els incomoda. Jo ara no donaré noms ni donaré noms d'institucions, però durant l'any Darwin es van fer exposicions dedicades a Darwin que van estar estretament controlades pels mateixos que estaven muntant aquestes exposicions, és a dir, pels benefactors o pels caps de fundacions o els caps de museus, etc., perquè volien saber què és el que apareixeria en els textos, perquè encara existeix molta por a parlar de Darwin, perquè Darwin, de fet, és potser un dels majors revolucionaris que ha tingut la història de la humanitat. No venia d'una família que ens la puguem plantejar com revolucionària, però sí que les seves idees ho van revolucionar tot.